Cagarneres, esa pepa que haurà notat. Avui va fer uns canelons de ricota i pesto, genovès. De la manera més fàcil perquè no tingueu excuses per no fer-ne, perquè mireu, això és comprat de consum, que és pesto. Això també és comprat, mireu que és ricota. O que és de lasanya de la marca Rana, que també les venen en consum, sense complicacions ninguna. Agarrem en un potet mateixa, mira, i t'hi fiquem la ricota i el pesto. Tot el pesto. I mireu, i ho manegem bé. Que se mescle tot ben mesclaet. Mireu lo fàcil que és, costa menys de 5 minuts. Veu? Ja està incorporat tot. Agarrem d'ací, en van 12. N'ixen 2. Una volta ho tinguem ahí, agarrem una màniga pastissera, això si tinc comprar en una, això de plàstic molt baratetes. En cas de la cuina en venen, si voleu comprar. I res, ara agarrem això d'ací i ho fiquem ahí dins, mireu. I mireu, una volta ho tinguem ja així, agarrem, tallem i mireu, lo fàcil que és. Veieu? I així el mateix. Ara tornem a ficar-ne un poc més. Perquè el caneló és un caneló gros, En estos 2 canelons tingueu dinar per 2 persones segur, Agarrem, mira. Mireu lo fàcil que és, Ja està fet el caneló. Mireu, heu vist? Super fàcil, mira. Ja està fet. Què ha tardat? No arriba ni a 5 minuts. I agarreu, si voleu, pot gastar-ho tot, ho gasteu tot, i ho congeleu, i poquet a poquet aneu traguent-ne. Havia pensat fer una bechamel casera, però clar, costa un temps, i dic, encara vaig a fer-ho més fàcil. Doncs s'ha ben tallat, s'ha ben ficat així dins, com vegeu, i ara un pot de tomata a triturar o trossejar, com vulgueu. Mira, esta és una tomata molt bona, esta és comprar a l'olivera. Doncs ho fiquem allà així dins, com vegeu. I ho partim un poquet aixina, posant el forn precalentat a 220 graus, ja es ficar-ho i que se vagi fent. Pues res, espereu-se quart d'hora, 20 minuts, 20 minuts, 25 minuts se faci la tomata i anem a provar-lo. Pues mireu, ja veu entre del forn, he esperat un poquet perquè se xelara i anem a emplatar-ho perquè se quede bonico. I mireu com queda. Per més arrillar, per damunt, un poquetet. I anem a provar-ho, a veure com està. Ha fet molt bé la tomateta, el formatge el passar ja li dona molt bon gustet. La passada ben feta. S'ha fet de categoria. Costa més temps en el forn que en veritat de fer. Si ho deixeu fet i després calenteu una micoteta en el forn, com he fet jo i ja està. Pues no oblideu subscriure-vos al canal i donar-hi like. Adeu!